Estem molt contents des de l'Ajuntament de Vila-real i des de la Regidoria de Turisme que se celebra aquesta trobada de penyes de les comarques de Castelló en Vila-real gràcies a una penya barcelonista de la nostra ciutat que té més de 30 anys d'història i ha pogut congregar i dur a gent de tota la província de Castelló, a més de 30 penyes, unes 400 persones que han vingut, a part de la Federació d'Extremadura, de Madrid i d'Andalusia que han vingut a recolzarlos. Buenas tardes a todos. Gracias por vuestra asistencia. Buenas tardes a todos. En primer lugar, daros las gracias por la invitación y estar aquí presente en el día de hoy y compartir un fin de semana de barcelonismo, principalmente hablar de nuestro equipo, de nuestro club y intentar pues pasar una buena velada. Un aconteciment d'estos de trobar no s'havia fet mai, entonces bueno, va ser sortir una idea i a partir d'ahí pues, vaig començar a manejar fils per així, per allà i al final pues, gràcies a l'agrupació de penyes de, no sé, a Ximo Grifol, que ell és el que organitza el tema de tot això, pues, ha pogut aconseguir-ho i gràcies pues, bueno, a la col·laboració per descomptar de Diego Armando Vila i per això el motiu i estem així ara. Ahir vam fer una xarra col·loqui en Casa Mondina, en Vila-real, bueno, pues, i van vindre exjugadors del Barcelona, que són Valentín Mora i Ricardo Serna, i a part d'això va estar el Juan Poquí del Mundo Deportivo i ens va fer un protocolo l'esport, un senyor retirat que és el nostre soci d'honor, que li diuen Demetrio González, també va estar Javier Serralbo i el president de l'agrupació de penyes, Ximo Grifol, i jo vam estar en la taula i bueno, pues, després d'allí hi havia 70 o 80 persones d'assistents. També va vindre, que tinc que nombrar-ho, que una personalitat molt important de Vila-real, que va ser el senyor Manolo Colonques. Sí que, pues bueno, daros la bienvenida a todos los que estáis aquí, los de Vila-real, por supuesto que estáis todo el año aquí, pero la gente también ha venido a visitarnos, bueno, a Ricardo, a Valentín, que son grandes jugadores, que los que tenemos ya una edad, que ya todos tenemos una edad, los hemos crecido también viéndolos a ellos. I ara, pues, bueno, ara d'ací pues, farem el recorrido, d'ací ara quan acabem d'amorrar, on anirem, ens portarà la policia directes, bueno, per on ens indicaran, anirem a la penya, visitarem la nostra penya perquè n'hi ha molta gent que normalment pues, no la coneix,
y después de allí pues anirem en romeria, bueno, en això a Sant Pasqual. Visitarem Sant Pasqual i depèn de l'hora que tenim que estar a la 1:15 en l'Ajuntament, totes les penyes, i ja venim així a l'Alaska una altra vegada, així a fer el que és el dinar. I així després hi haurà un canvi d'obsequis, bueno, pues hi haurà uns parlaments i hi haurà unes coses, i després a l'acabar, pues, quan s'acabe també hi haurà el que vulgui ballar, hi haurà ball, i bueno, pues, un dia que crec que serà, bueno, jo crec que per mi serà inolvidable i crec que per molta gent pues, se sentiran satisfets de lo que estem fent així en esta trobada en Villarreal. Sí, en Vila-real tenim la marca de ciutat de salut i esport, on donem recolzament a tots els esports que tenim en la ciutat, a tots els clubs, com és el cas d'aquesta penya, que és la penya d'un equip de futbol. Sabem que tenim en Vila-real el nostre Vila-real Club de Futbol en primera divisió, però no podem de recolzar als altres clubs o a les altres penyes que es demanen ajuda o que ens porten aquestes 400 persones a Vila-real a consumir en el nostre poble, ja que passaran tot el dia, dinaran en Vila-real, visitaran la Basílica de Sant Pasqual, i pensem que és molt positiu tant per a l'economia del nostre poble com per al turisme. En primer lloc, voldria donar-vos les gràcies per haver-nos convidat. Per mi es un immens honor estar aquí amb todos vosotros. A mí cuando la gente me pregunta, mis padres que son de China, me suelen preguntar, oye, ¿qué es el Barça para ti? ¿No? Pues yo cuando veo personas como Esteban, como todos vosotros, digo, esto es el Barça para mí.